La tasca humanitària del missioner Ángel Olarán a Bucro, a Etiòpia, queda recollida en un llibre que s'ha presentat aquest cap de setmana a Lleida. I s'ha presentat aquí perquè és on va néixer una ONG de suport a Olarán als seus projectes de desenvolupament. Un llibre que planteja una pregunta sobre la fam i les dures condicions de vida a l'Àfrica i que dona una resposta, la solidaritat, com la que exerceix el missioner Ángel Olarán a la ciutat de Bucro, al nord d'Etiòpia. Hi va arribar fa més de 10 anys i des d'aleshores ha fundat un alberg per a orfes, un centre de salut, una escola d'estudis agrícoles i un sistema de microcrèdits perquè les noies que exerceixen la prostitució ho puguin deixar. La tasca d'Ángel Olarán ha salvat milers de vides i enlluerna qui la coneix, tant que un empresari de Mollerussa ha creat una ONG per donar-li suport i ara edita un llibre per divulgar la feina del missioner. Vaig veure un home que ell sol portava 1.800 òrfans, que portava 5.000 malalts de sida i tuberculosi, que portava un col·legi de 500 nois de 12-18 anys, que per no tindre res no tenien ni aigua, i només plou allí el juliol i a l'agost. I vaig dir, ostres, si no ajudem aquesta gent... Nosaltres, un cop hem donat els diners o hem enviat el que sigui, no podem quedar indiferents. Si aquella gent passa necessitat, aquella gent i tantíssima altra gent del món, passa necessitat, no podem dir, no ens en podem rentar les mans. Els diners recaptats amb la venda del llibre serviran per finançar nous projectes com un centre educatiu i laboral per a joves etíops. Una altra resposta, doncs, a aquesta pregunta. Enric Pinyol, TV3 Lleida.